L'artista Lourdes Fisa ha fet una selecció dels seus treballs a mida per l'espai de Cardedeu. Ha revisat tota la seva obra de pintura, dibuix, gravats o objectes, li ha trobat un denominador comú i l'ha integrat en les quatre sales de l'exposició. Ha procurat mantenir l'harmonia i la interrelació de les obres, tot adaptant-se a l'espai i la seva llum. Sí que hi havia obres que les volia posar i les he sacrificat perquè si no em treia espai blanc i més més fluidesa. Per tant, sempre per mi és molt, molt important no tant com posar la meva obra, sinó com dialoga aquesta obra a l'espai on t'ha d'anar posada. El fil conductor de la seva selecció és el joc. El recorregut del visitant inclou normes com saltar la corda mentre s'observa, trepitjar l'obra o recomposar-la com si fos un trencaclosques. Aquí, en aquest espai, faig com més evident la idea de joc i sobretot fer participar també a través de la mirada, a través del moviment, al públic i una mica convertir-lo com a part del meu propi joc. Tot i les regles establertes en el joc de l'artista sobre la llibertat, el visitant fa el darrer moviment de fitxa en la lectura de l'obra.